que la recaptació de la venda dels pregons anirà destinada a les víctimes del tsunami del sud-est asiàtic. Gràcies a tots i molt d'anys. Reconeguts confrares de Sant Agustí, estimades falanitxeres, benvolguts falanitxers d'aquí, de la diàspora o d'on s'abulla, un militant actiu del laïcisme gosa parlar-vos des d'aquesta trona del convent per fer-vos la crida de cada any. S'acosta la Setmana Santa. És temps d'emoció, és temps de reflexió sobre el sentit de la mort, però també és temps per enaltir el valor de la vida. La Setmana Santa falanitxera no requereix pregó, perquè és un esdeveniment prou conegut del patrimoni etnològic del nostre poble i constitueix un referent identitari. Tot i així, ja que la ignorància és atrevida, m'he endinsat en el meu amargor d'infantesa perquè aquests dies m'evoquen sensacions que brollen com un salt d'aigua cristal·lina. He voltat el cap de cantó de la memòria i he vist un infant caminant cap a Sant Alfonso amb les mans i les orelles farcides de sedes. I què em feia de fred aleshores, encara que ja fos primavera? El canvi climàtic, derivat del mal ús dels recursos naturals per l'estultícia de l'home, es va inaugurar fa dècades. He vist que era el lot exhalant nígols de fum mentre la pedra de la mola regalimava sobre els carrers humits. He vist el mateix nin a punt de rompre la corema davant les panades just sortides del forn. I l'he vist davallant pel carrer de la Mà cap al carrer Major, amb el cop atacant a les totes per veure les processons en totes les pors. La del renou de cadenes dels encapironats que feien penitència escorxant-se els turmells, la de qui els ulls amagar rere les caperutxes o la d'aquelles veuàrries quan en la silenciosa nit esclataven el conturbat assunt o samer. He vist també l'infant sense entendre que era estesa de capellans ajaguts entroncant d'oremus fins al Levate i l'he vist amb la por de ser amonestat per haver aixecat la veu, per jugar, per cantar o fins i tot per haver compartit un somriure. Aquells dies no tocava. Pràcticament aquells dies no tocava res. Aquells dies no es podia riure i gairebé no es podia viure. Eren dies de fred, d'austeritat, d'abstinència, de passar canòcies, de molta de por, de pena, d'olor de ser i de serradís. Després de la primera repassada simplista, la de les sensacions, m'he vist convidat a esbrinar la més fonda, la dels sentiments. Convindrem que la Setmana Santa constitueix una gran exaltació del dolor. El conjunt de la Corema, en l'epíleg de la Setmana de Passió i amb més èmfasi a la Setmana Santa, té un significat cultural que en el cas dels creients s'amplia en el fet que marca el centre de la fe cristiana, la resurrecció, és a dir, la vida eterna. Aquesta és una de les cruïlles que obren interrogants conceptuals al llarg de la història de l'Església. Com així, si el sentit del cristianisme s'empara en la vida i en l'amor, es magnifica tant el dolor i la mort. Lluny de reflexions ortodoxes o luteranes a deshora, apel·laré a la tradició popular i a la història per exposar aquesta crida a favor dels valors humans, la pau, l'amor, la germanor, però també la joia de viure. No hem de voler resignar-nos i acceptar fatalment que aquest món és una vall de llàgrimes. Estem obligats a fer un bon ús de la vida perquè seria ben poc cívic fer una tudadissa de la nostra existència. Si aclucau els ulls i ens agafam la mà, en una teringuera tot el carrer prendrem els atapins, camina que caminaràs per la camada de la cultura popular i anirem a espipallar un poc la història amb la bona guia de Mr. Google, Pere Xamana, Joan Amada, Jaume del Bocassa i de Maria Sureda, la millor font oral de la meva vida, desentranyinarem el sentit d'aquests dies que obren pas a l'al·leluia de Pasqua. El dimecres de cendre ensata la Corema i el temps de passar les magres. La cendra representa el sentit de l'origen i el destí. Venim de la pols, a la pols anem. Comencen els dejunis, les abstinències, les privacions. S'ha acabat el temps de festejar. A les properes 7 setmanes no hi haurà casaments, excepte, i la dita ho deixa més clar que mai, els dels que han fet Pasqua abans del ram, o també les noces dels vidus i de les vídues a qui es lliurava permís per casar-se durant la Corema per evitar l'escandalosa nit que els esperava si ho feien en una altra època de l'any, en la burla cruel de les cornades. Si no hi havia perill, tampoc no es batejaven els infants que naixien en aquest període, els quals havien d'esperar l'aigua de la font nova de Pasqua. Potser per compensar, la superstició atribuïa a les dones gràvides el poder de cobrar nàfres.
En aquests dies no es podia jugar a cartes, ja se sap que les mou el dimoni, no es podia menjar carn, no es podia ballar. Arengades, bacallà, olives i carabassa, bledes, arrop i melassa, ametles, tàperes i pa, cames roges i safrà, alls, cebes de tota raça, peix d'escata si n'hi ha, aglans, figues seques, panses. Vaig aquí totes les danses que ara mos toca ballar. Un personatge clau d'aquest període eren els goramers. Aquells predicadors, sovint de fora poble, coneixien l'infern com si fos casa seva. Sabien de tortures i desastres com ningú i posaven més èmfasi en l'apocalíptica fi del món que en la vida de Jesús. En la seva oratòria calaven foc en el cor dels feligresos amb instàncies a la mortificació i a la penitència. Davant d'ahir tal publicitat, ningú no deixava de complir el deure de la confessió i d'obtenir-ne el paper com mentres. La duresa de les privacions era enfilada amb un calendari ben particular, Sajaya Corama, o com deien per aquí, Sajaya Serrada. Una dona en 7 cames, a qui cada setmana n'hi tallaven una. El primer diumenge de Corama es deia dels enamorats, el segon dels perdons, el tercer es comprava la butla, un privilegi que minvava els efectes de l'abstinència. El quart era el diumenge del pa. Gairebé cada dia tenia nom. Tal dia com avui, dins la setmana de Passió, era el divendres del Dolors i es commemorava la resurrecció de Llàtzer. Arribats a la setmana de Passió, com a persona encuriosida pel fet teatral, permeteu-me un tèntol en el replà de les representacions. No debades, les diverses escenificacions de la Passió, tant en teatre com en cinema, la fan l'obra més espectador de tota la història de la humanitat. Això no obstant, no sempre ha rebut la mateixa valoració. La litúrgia, i molt concretament la pasqual, ha canviat molt i moltes de vegades segons el vent de la història. En l'època de Carlemany, a les abadies de l'entorn del Canigó, el dia de Pasqua es cantaven els trops, breus versets interposats entre els textos canònics per facilitar la memorització de la melodia, especialment en els cants melismàtics de l'Al·leluia. Recordem que el segle VIII va ser el dels iconoclastes, contraris al culte a les imatges, que imposaren al Concili de Constantinoble la seva concepció d'església desautoritzada, pocs anys després, al Concili de Nicea. Les primeres notes escèniques documentades del drama Visitado Sepulcri foren recollides pel bisbe de Winchester l'any 970 i narren com Magdalena, Salomé i Jacobè van al sepulcre i un àngel aixeca la pedra i mostra que només hi ha el llenç. Crist ha ressuscitat. Aquesta cerimònia agafa força i al segle XI es construeixen altres peces com la Noli Me Tangere, el l'encontre amb Maria Magdalena, el Plantus Mariae, el plany davant la creu de la Mare de Déu, les Maries i Sant Joan. Mallorca és pionera en aquestes representacions. En el segle XIV, el dimarts de Pasqua, s'escenificava una consueta íntegrament en català. L'acte es feia a la Seu de Palma amb un capellà disfressat de Magdalena i en acabar es feia una processó mentre el cor entonava l'Al·leluia. L'Església inicialment havia condemnat el teatre, però amb el temps incorpora representacions que deriven cap a obres que avui ens escandalitzarien. Una d'aquestes mostra Maria Magdalena comprant ungüents per curar les nafres a Jesús. L'apotecari cedeix el producte a baix preu, atesa la pobresa de la compradora, i aleshores apareix la dona del venedor i l'insulta, el qualifica d'impotent i diu que partirà amb un criat jove que li dona satisfacció. Aquest fragment i d'altres passatges similars, extrets de textos profans, es representaven a la catedral de Vic en el segle XI. 500 anys després, en el XVI, el diumenge de Glòria es feia una representació, els Risus Pascalis, on el predicador feia un sermó amanit de relats obscens expressats en llenguatge i gestos barroers. Per combatre aquests escàndols, aquell mateix segle, el Concili de Trento imposa el llatí i rebutja la majoria d'escenificacions a l'interior dels temples. Aquest fet tenia precedents. El 1375, a València, una crida prohibí les representacions de la mort de Crist als fossars de darrere les esglésies. La prohibició es repetí el 1390, però finalment les autoritats eclesiàstiques valencianes, en veure l'èxit popular, claudicaren. En canvi, el 1453, el capítol de Lleida decidí, ad evitanda scandala, traslladar una representació de l'Església al claustre. Així aviat la passió passà cap als teatres. Deixem les representacions i tornem on ens havíem aturat per acabar de descriure la setmana de Passió. Tal dia com demà
Era l'únic dissabte de l'any que no es feia dissabte. S'aturaven els rellotges perquè no tocassin hores. Les cases que tenien piano el tapaven. A moltes de cases despenjaven els miralls i tapaven els sants amb vels. Al mateix vespre del dissabte del Ram es cremaven les palmes i els brots d'olivera de l'any abans. Els goigs del Rosselló, les caramelles o aquí les captes del Salers es feien el dissabte del Ram. Però per evitar la bulla que s'organitzava, els bisbes varen determinar que s'endarrerissin fins al dia de Pasqua. Així i tot, la cançó encara delata el fet. Si deix que cantant ses figues, som el dissabte del Ram. Si mos voleu fer contents, dau-mos-ne un paner gran. El rossegueig de la Corema, a punt d'encetar la Setmana Santa i cloure-la de la Passió, la memòria descendida del nostre poble s'activa com cap altre dia de l'any. El diumenge del Ram, la gent es mudava i anava a beneir les palmes obrades de les monges o les branques d'olivera de Benifarda. L'hora baixa es feia el Via Crucis, la processó dels 12 sermons. Aquest dia, el de la timba o de l'enterrossall, fa la nit sempre estarà trist. Bartomeu Mestre Barceló, un precursor de l'enyorat Nadal Batlle, fill il·lustre de la vida com ell, i com ell, rector de la universitat, va deixar escrita una memòria històrica de la catástrofe sucedida en la ciutat de Felanitx en la tarda del 31 de marzo de 1844. Posant una comparança odiosa, podem fer-nos una idea de l'impacte que representaren les 414 víctimes felanitxeres, més del doble de les dels atentats de Madrid d'ara fet un any. Passat el Ram, entrant directament en la Setmana Santa. El dilluns era dia de fer net arreu i algunes cases aprofitaven per emblanquinar. També era el dia que es preparava el brossat per fer rubiols. Des d'aquest dia, el pàssol estaven exposats a les entrades de les esglésies i el dimecres ja es visitaven els monuments, més coneguts aquí com les cases santes, símbols del sepulcre. Cada família solia d'un ciri i tot el monument era cobert de domassos i plantes amb violers, francesines i brulls col·locats de manera escalonada. El morat, símbol del dolor i de la Corema, era el color dominant. Al centre hi havia una urna on es dipositava l'Eucaristia. Les cerimònies del Dijous Sant, dia de l'amor fratern, del seminari, de l'Eucaristia i del sacerdoci, se celebraven al matí, però fa molt d'any que es varen mudar a l'hora baixa. Eren dies de silenci. Les campanes emmudien i eren substituïdes per matraques. A l'ofici, lavatori dels peus i al vespre, processons. Les processons, encara ara, són una demostració de penitència. La bandera del pecat arrossegava per terra i simbòlicament agranava els pecats del món. Unes altres banderes, les baixiles, mostren els principals improperis, els estris de turment de Jesucrist, alguns dels quals també són passejats pel penitents. La bossa de Judes, l'espara de Simó Pere, les 30 monedes, el gerro de la palangana, la columna, la corona d'espines, una canya verda, la Verònica, el títol de la creu, els claus, dues estenaies, 3 daus, un tassó amb vinagre, una esponja, la llança, l'escala de la creu, el sudari, la lluna, el sol. Els passos destaquen imatges de gran patetisme, la sang, el dolor, la soledat, l'harmonia, la pietat, l'home, l'enterrament. La polissonada dels mallorquins, però, havia de trobar qualque contrapunt per posar un poc en solfa tant de patiment. Així els enamorats aprofitaven per lliurar dissimuladament rudes de confits a l'estimada o qualque cabeça d'ais a les que els havia donat carabassa. Ja som la Setmana Santa, que són de prop els confits, desgraciada sa garganta que divendres no n'ha vist. L'ofici de tenebres del divendres sant, el pretzeva dels cristians, acabava amb un gran renouer que representava la tempesta que seguia la mort de Jesucrist quan el sol s'enfosquí. L'estrepitosa acció, anomenada fer un fas, abans havia estat coneguda de manera gens cristiana com matar jueus. Just davant de la processó es feia el davallament amb imatges de Crist amb els braços articulats. El primer documentat és de l'any 1480 a la Seu de Palma i se sap que va ser prohibit l'any 1691 i substituït per un text en llatí. A l'Alguer, la ciutat catalana de Sardenya, fa quasi 600 anys que fan la processó del descrevament. A la vila, fins al 1759, el davallament es feia amb música que apagava la capella del Sant Crist. Però els canvis no només eren estrictament litúrgics. Molts derivaven d'imposicions polítiques o de subordinacions eclesiàstiques. N'hem patit a rompre.
No fa 40 anys encara que ens feien resar per la iglesia perseguida de Rússia, por el caudillo y su ejército. Per limitar-nos a Felanitx, l'any 1841 es va concedir permís per fer el sermó de Sant Agustí, condicionat a deixar clar el suport al sistema de llibertats. Durant la dictadura de Primo de Rivera, es va desterrar el sacerdot i poeta felanitxer Bartomeu Barceló Tortella per haver fet un sermó de Setmana Santa on comparava els 7 dolors de la Mare de Déu als dels països catalans. Però el cas més clar de politització és el del bisbe Díaz de la Guerra, més agent de la tasca uniformitzadora dels Borbons que pastor de Mallorca. Per situar-nos en el moment històric, hem de recordar que Carles III volia no rear la nostra identitat, i bé sabem que la llengua i la història són els botins més preuats per sotmetre un poble. Per això va decidir atacar els símbols distintius, la bandera, l'himne i l'idioma. Així, l'any 1770, Carles III va inventar una bandera espanyola, copiant-la de la nostra però amb la idea de substituir-la, va imposar com a himne la marxa militar dels granaders per acompanyar la família real i el Santíssim i va ordenar la imposició del castellà imitant els decrets de nova planta de son pare, el genocida Felip V. Però com que el poder del rei no tenia prou empriu, al gener de 1776, Carles III va fer nomenar bisbe de Mallorca l'andalús Juan Díaz de la Guerra. N'hi hauria prou de dir que presumia d'haver besat la mà del Borbó. El nou bisbe va ser una calabuixada contra Felanitx i la nostra cultura. A la visita que va fer a la vila l'any 1776, va mostrar el llautó quan ordenà que s'expliqués la doctrina en castellà para que así se logren los piadosos fines de su majestat. Ja poden veure quin Déu servir. Enemic a ultrança de Ramon Llull, símbol de la nostra catalanitat, també va anar a retirar la talla del beat de la parròquia. Però el nostre poble, que és viu i savi, va desobeir. Davant la revolta popular que es va produir a Felanitx i sobretot a Andratx, on el bisbe decretàs comunió major contra el batlle i alguns regidors, els canonges aconseguiren que Díaz de la Guerra fos rellevat. Conten les cròniques que son pare el va venir a recollir i en veure l'endemesa que havia generat va exclamar: «Hijo, tu ya eras malo cuando muchacho». El fill, gens afligit, replicà: «Yo he cuidado para que sin perjuicio de la salud de las almas se logren las intenciones de nuestro rey». Deixem aquest capítol negre de la nostra història encara obert i continuem amb el calendari després d'haver deixat enrere el davallament. En sentir tocar glòria, abans el dissabte i avui el diumenge de Pasqua, la corema havia acabat. Els infants, tan bon punt clarejava i enmig d'una gran bulla, cremaven la jaia serrada mentre les campanes repicaven. La corema ja és passada, Mare de Déu que no torna, que tens l'esquena escorxada d'anar-me a dormir de jorn. La processó de l'Encontrada, descrita documentalment a la Seu de Palma fa quasi 500 anys, es feia la nit del dissabte i també era coneguda com la de les Tres Reverències o la dels Enamorats perquè ja es podia tornar a festejar i, a més, hi havia el costum que la gent es besava. Quan el dia de glòria va passar el diumenge, la processó de l'Encontrada va ser ben matinera. Solia ser curta i precedia la missa d'Al·leluia. Aquest dia el músic gaudia del privilegi anomenat llibertat d'orgue, segons el qual podia tocar música laica, per profana que fos, per celebrar la resurrecció. Una altra llicència de l'organista aquest dia era que es provava amb el predicador en un joc d'enginy per fer el sermó més curt de l'any. En alguns pobles es coneix com el sermó de l'enganall, perquè l'organista intentava capturar el sermoner i viceversa, talment com els combats de glosadors. Avui el sermó és molt breu, perquè és dia d'alegria. Donen Pasqua a Maria, tocau l'orgue, s'entendreu. Juntament amb la passió i el davallament, la processó de l'Encontrada és comuna del nostre àmbit cultural. A Vilafranca del Conflent i a Perpinyà, l'antiga capital del Regne de Mallorca, el dia de Pasqua es treia el vel de la Mare de Déu amb el cant del Resurrèxit mentre les campanes tocaven l'Al·leluia. Moltes de Mare de Déus tenien moviment, acotaven la testa i mitjançant una corda que anava a parar davant el tabernacle s'agenollaven, cosa que provocava una gran impressió als infants. A la Fundació Carme Bauçà hi ha una consueta de 1759 on es descriu com era la processó felanitxera. En el convent es cantava un Te Deum i partien amb el pas del Crist ressuscitat. En arribar a la parròquia es trobava la imatge de la Mare de Déu i en el moment de l'encontre es cantava el Regina Caeli.
Regina caeli laetare, aleluia. La processó precedia la missa i acabada aquesta es beneïen les aigües. La gent entreia una ribera al carrer perquè fos beneïda. Després de la benedicció de les fonts, es regaven els carrers amb l'anomenada aigua de Font Nova i la gent en feia present a parents i amics. També s'encenia el foc nou amb la primera llàntia encesa. Era costum proveir les cases que servaven d'or. La solidaritat falanitxera feia que justament l'any que una família duia d'or era quan menjaven més panades, cresperes, bunyols, rubiols de rosat i de confitura, doblegats en cabells d'àngel o crema i oreanes amb mel. A Valleta et sortiu del niu perquè el bon Jesús es viu. El dia de Pasqua, a les cases de fora vila es pagava la tercera part de l'import estipulat dels lloguers. Un parell de dies abans, els senyors ja havien rebut un menet obrat per fer les panades i la freixura. També aquell dia sortia el Sant Pas i els capellans feien la cacta del corament. Sobrassades, panades i dolces. Cada casa te rebia una espelma per fer servir en cas de qualque agonia o durant les tempestes. En passar el Sant Pas, damunt d'una cadira o canterano, la gent tenia a la vista, al costat d'un plat en sal, els certificats de la confessió. El sal passer donava monedes de cera vermella de les cases santes. Picassal de la Canal de la Canyella, d'un espai escudella. Des del Sant Pas desfilaven els salers amb flauta, tamboret, xeremies i violí, cantaven el Deixem-lo dol i feien una altra capta. Madona d'aquestes cases, Déu faci que estigueu bons. Si enguany no heu fet espanades, doneu-mos un paner d'ous. El dilluns de Pasqua, talment com el dia de Sant Esteve per Nadal, té una importància cabdal en l'àmbit de la nostra cultura perquè ratifica la igualtat entre l'home i la dona. El règim de separació de béns determina la independència de cada un dels cònjuges en una estructura de tipus matriarcal, tant socialment com econòmicament. En alguns aspectes, la dona té més deferències que l'home. Per exemple, a l'hora de decidir a l'església on s'han de casar, regeix el privilegi a favor de la parròquia de la núvia. Les dones catalanes tenen dret a escollir tomba i fins i tot a separar-se de l'home després de mortes. Si el dia de Pasqua les famílies joves anaven a dinar que els pares de l'home l'endemà a la segona festa, també coneguda aleshores com la mitjana, anaven a ca la dona. El dimarts, aleshores la tercera festa, pujaven a Sant Salvador en processó. Al davant, un estol d'infants acompanyava el Cristet, una creu enramada, de la qual em va ser portador el meu padrí Balutxó, ara fa més de 100 anys. El diumenge següent, el de l'Àngel, la gent tornava a pujar a Sant Salvador a menjar la darrera panada. La setmana següent era anomenada la de les lletanies i obria pas el dijous de l'Ascensió. Per això ja són altres calendres. En aquest punt, crec imprescindible fer esment al concili convocat per Joan XXIII, el papa bo, per posar el rellotge de l'Església a hora. El Vaticà II va preconitzar una religiositat més íntima amb un culte més limitat a les imatges. Va desenramellar la litúrgia i va substituir el llatí per la llengua dels pobles. Així va fer entenedora la cerimònia i va eliminar-ne les fórmules de repetició mimètica. Per dir-ho de manera simplista, el Vaticà II va fer la religió més planera i més propera, una religió menys fetitxista i més popular. Encara que Pau VI continuà al concili, sembla com si la mort de Joan XXIII hagués impedit assolir i fins i tot tractar algun dels objectius anunciats inicialment, com el sacerdoci femení. És mala d'entendre avui per qui defensa la igualtat entre les persones, l'actitud de l'Església, la qual no tan sols discrimina la dona i li nega drets reconeguts a la majoria de branques del cristianisme, sinó que no ha superat la visió de la dona com a hereva d'Eva, símbol de la tentació i del pecat. Aquesta visió restrictiva contradiu la vida pública de Jesús, un home ben allunyat de la misogínia que, com escriu Sant Joan, estimava Marta i Maria, les germanes de Llàtzer, i Maria Magdalena, companya leal fins al darrer alà. L'Església hauria de ser més coherent en Jesús, un feminista avant la letra que defensar la dona adúltera dels hipòcrites. És evident que de Trento al Vaticà II hi ha un abisme. Per entendre-ho, és imprescindible situar-nos en el context històric. Al mateix temps que Joanoc Colom, el nostre insigne germanat, lluitava per les llibertats de Mallorca, mentre Tomàs Moro publicava Utopia i Erasme l'elogi de la foria, Luter enllestia la reforma i provocava la contestació de la contrarreforma.
Tot plegat condicionaria Trento i faria tiar les flames d'una major religiositat amb una exacerbació d'espiritualitat extrema, multiplicant les experiències místiques i visionàries. Es crearen noves devocions com la del Corpus, tràfic de relíquies, multiplicació de beatificacions, els miracles estaven a l'ordre del dia. Es va imposar una visió del món pessimista marcada per l'omnipresència del pecat. Qualsevol pensador que no s'adaptàs als esquemes era digne del foc etern. Amb aquesta concepció va començar una fase de màxima repressió a la recerca de blasfems, heretges i bruixes. El fonamentalisme va aixecar gabinets de tortura i fogueres purificadores. Quines pàgines més lamentables de la història. Els qui varen rebre el mandat de no jutjar si no volien ser jutjats constituïen tribunals i, per a més ignomínia, els anomenaven sants. Com era possible que els seguidors d'un condemnat a mort aplicassin la pena de mort? De Trento al Vaticà II han passat del recolliment interior entorn del dolor a l'expansió exterior orientada al gaudi. Tot una revolució. La meva generació ha viscut els dos mons que representen els dos concilis, el que fomenta la contemplació i el que estimula la participació, el que alimenta les privacions i el que reclama més compromís social. Trento fa bandera de l'exhibició del dolor, dels estigmes, dels silicis, de la mortificació. El Vaticà II recobra el crit savi que li són els doctors, el rebel que es revolta contra els especuladors del temple, el metge que guareix els malalts, el líder aclamat a Jerusalem, el Crist de les benaurances, el que discerneix i separa clarament la religió de la política. També el Vaticà II posa les bases d'una renovada relació entre l'Església i la cultura sota el signe de l'obertura. A la Constitució Pastoral, Gaudium et Spes, els pares conciliars subratllaren la importància de la literatura i de les arts. Joan XXIII va escriure que tenim necessitat de bellesa per no caure en la desesperança. La bellesa, com la veritat, posa alegria en el cor dels homes i uneix les generacions i fa que es comuniquin des de l'admiració a través dels segles. Aquí mateix, en aquest convent, Miquel Barceló va esculpir el retaule de la Mare de Déu del Repòs, el de Sant Isidre, el de la Mare de Déu del Socors i començar el de les Ànimes i el de l'Immaculada Concepció. D'això fa 333 anys. Avui, un altre Miquel Barceló enllesteix al seu de Palma una visió del Crist que dona menjar pans i peixos a la multitud que vol escoltar la seva poesia. No sé si la idea és seva o del recordat Teodor Uve d'Adam II, però beneix a l'elecció d'un tema distant del patiment. Com així el cristianisme s'ha simbolitzat no en la figura del Crist viu, sinó en el seu patíbul. Ja en el primer d'aquests pregons, l'any 1958, Bernat Vidal i Tomàs explicava com la creu, instrument d'ignomínia, era mirada en repugnància pels primers cristians. També, amb la seva genial fonia poètica, ho va fer veure Miquel Bauçà. No sóc el primer a observar el mal gust de l'episodi de la crucifixió. Posar un malerista de Vidal i de Bauçà o la d'un altre poeta republicant la mateixa accepció cristiana, és a dir, en el sentit fraternal de la igualtat entre les persones. Antonio Machado està enterrat al port català de Cotlliure, on va patir l'exili, davant la mà sobre la qual volia cantar el seu Jesús. Cantar de la tierra mía que echa flores al Jesús de la agonía y es la fe de mis mayores. ¿O no eres tú mi cantar? No puedo cantar ni quiero a ese Jesús del madero, sinó al que anduvo en la mar. He posat l'accent sobre l'allargària i l'intensitat d'aquest període entre el dimecres de Cendra i el diumenge de Pasqua. He destacat els canvis litúrgics i mostrat els dos mons que la meva generació ha viscut, el de Trento i el del Vaticà II. Tot aquest devassall, tot aquest circunloqui, l'he entronellat per abominar del dolor i defensar l'amor. La mortificació, com diu el mateix nom, no és altra cosa que un suïcidi parcial d'un sadisme gens refinat i jo vull reivindicar la vida. Bona gent falanxera. S'acosten dies de reflexió. Esborrer tribut d'enyorança als que ens precediren i recordar-ne el llegat, però no oblideu els que ens acompanyen. Les obres de misericòrdia són actes d'amor. El món ofereix oportunitats a rompre per fer-nos solidaris en causes justes i nobles a favor de les persones desvalgudes. Som una gent ensenyant de bístia vea, però tenim massa pudor de despullar el nostre cor, suposant que els sentiments s'endevinen i no sempre és així. A les cerimònies ens conviden a donar-nos la pau. Jo vull incitar-vos a donar-vos l'amor.
Quant de temps fa que no heu dit als vostres fills, parelles, germans, pares o amics que els estimau? Si hi ha un temps adequat per fer-ho, aquest és Pasqua. No debades celebram aquest manament nou, estimau-vos els uns als altres com jo he fet. Recordeu també el pensament de Ramon Llull: qui no viu, no estima. Qui no estima, no viu. Viviu i estimau. Aquest diumenge, com mana la tradició, penjarem brot d'olivera a les balconades. Dedicarem un dol record a 414 màrtirs falanitxers. I lluny de mortificar-nos, esperarem amb alegria el diumenge de glòria. Menjarem panades, passejarem el pas doble de la freixura, escoltarem música sarrabal i, sobretot, direm a les persones que estimam que les estimam. I en haver passat festes, continuarem col·laborant en el progrés del nostre poble i, solidàriament, farem que Felanitx floreixi i estigui, com la dita, més content que un Pasqua. Per molts d'anys, en salut, amor, pau, alegria i llibertat, glòria, aleluia, amén.